Hola, què tal? Molt bon dissabte. Estem pendents d'un front atlàntic que s'està acostant, de fet, per la península Ibèrica i ens afectarà de cara a les pròximes hores. De fet, avui dissabte ens pot afectar en forma de més nuvolades, d'una inestabilitat molt local, però sí que es poden produir alguns ruixats. I aquest front arriba, per dir-ho d'alguna manera, desestructurat i una mica desorganitzat. Per tant, sí que arribarà la massa de núvols, però deixarà un temps canviant, irregular, insegur i, sobretot, difícil de pronosticar per nosaltres, perquè variarà molt en funció del lloc, en funció del moment, i també són fronts que a vegades els mapes ens els capten erràtics, per tant, fan una mica el que volen. Amb els mapes sobre la taula ens espera un diumenge bastant ennuvolat, especialment cap al nord de la comarca, on podrien haver-hi algunes precipitacions en forma de xàfecs, de tempestes, de ruixats, especialment a l'Alta Garrotxa i a la banda oriental, Mare de Déu del Món, a Beuda, Maià de Montcal i a Besalú poden produir ruixats i tempestes en qualsevol moment del dia, intermitents, però que puguin caure en força. No descartem algun gra de calamar-se perquè la línia d'inestabilitat es reactiva en aquest sector, ruixats, pluges una mica més intermitents i menys evidents a la resta, a la Vall de Mieres, a Besalú, també Sant Feliu de Pallerols, les Planes d'Hostoles, podem tenir alguns ruixats, una mica de pluja, especialment matí migdia, després la tarda quedarà variable i a la tarda també algun ruixat o tempesta desactivant-se, activant-se, volem dir, de manera isolada cap a la Vall d'en Bas o Serra Transversal, bastants núvols a la Vall de Bianya, pot caure alguna gota, però en principi aquí no grans tempestes, a la plana d'Olot ens quedaríem més al marge d'aquesta inestabilitat, poden caure 4 gotes mal comptades. Temperatures en descens, allà on descarregui més serà on baixi més el termòmetre, en principi abans de ploure podran assolir els 25-27 graus, però després notarem un descens significatiu respecte a dies anteriors, per tant, menys calor i més inestabilitat seria el titular d'aquest diumenge, però inestabilitat desorganitzada i una mica punyetera per pronosticar-la. La resta de comarques de Girona, diumenge també de més inestabilitat. El front passa, deixarà bastants núvols, cel bastant tapat, acompanyat d'un descens tèrmic i tempestes que aniran escombrant, però de manera desestructurada, com dèiem, no tota la demarcació. Cerdanya-Ripollès, zona també, la Selva, i reactivant-se cap a l'Alt Empordà. És on hi poden haver les pluges més fortes acompanyades de fenòmens tempestuosos. Ja hem dit, temperatures en descens. L'avanç de pronòstic, la pròxima setmana desapareixen les tempestes, de fet la línia d'inestabilitat diumenge se'n va, dilluns deixarà reductes de nuvolositat, que pot ser abundant a la tarda a l'Alta Garrotxa, variable a la resta, calor suau. Dimarts i dimecres seguim parlant d'aquesta calor suau i de força bon temps. Ho anirem seguint, que vagi molt bé, fins demà.